La caleta de la Lili. L'udol del tauró blanc. I ara podem posar les aspes al molí, Lili. Ja tinc ganes de veure-les girar amb el vent, pare. Què has vist, Gavi? Oh, un tresor marí. Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Guaita, Gavi, un ganxo en forma d'S. Potser és per penjar quadres bonics a la paret. O potser és l'urpa d'un dinosaure gegantí. O potser és per desenterrar tresors pirates amagats. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi. Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Pugem a bord, capità Salat. Hola, hola, mariners. Guaita, això, no hi ha ni un núvol al cel. Un dia ideal per la nostra... cançó! Al mar surquem alegres, el cel és blau cobalt. En un dia així és un do de Déu, si aquí tu i jo plegats. Si aquí tu i jo plegats. Allò sembla una tempesta, Salat. No és una tempesta qualsevol. És l'udol del tauró blanc. L'udol del tauró blanc? Sí, marinera, és una tempesta terrible que feia molt que no veia per aquestes aigües. I ve de dret cap aquí! Terra a la vista! Anem, hem d'avisar tothom de pressa, Salat. Sí, Lili, seguiu-me. Frenet! Què és això, Salat? Això és la sirena per avisar de l'udol del tauró blanc. Anunciarà a tothom que cal posar-se coberta al cau dels ratolins. És el millor lloc on refugiar-se quan el tauró blanc udola. Tapa't les orelles, Lili. Renoi! Ostres, el telèfon? Això no és cap telèfon, Bou. És la sirena de l'udol del tauró blanc d'en Salat. Ràpid, tothom al cau dels ratolins. Molt bé, Salat. Que hi haurà entrepans. Afanya't, Bou. Perdó, ja parlarem dels entrepans després. Ai, mareta, em fa por que aquest vent huracanat se m'emporti la caseta. Ai, gromets, aquesta és la lloca. Conilleta, anem a ajudar la lloca. I tu, vés corrents al refugi. Però qui m'ajudarà amb la meva casa? Torna aquí! Em permets? Gràcies, Salat. No es mereixen, lloca. Ai, mare, la meva caseta! Pot caure i fer-me malbé les coses! Auxili! Auxili! Encara sort el vostre refugi, ratolinets. He vist que uns entrepans venien cap aquí. Ostres, Bou! Auxili! On s'ha ficat tothom, ara? Entrem aquí, al refugi. Les gallines primer. Atenció, cèrvol passant pel mig. Però quina poca delicadesa. Passa, sisplau. Ets tot un galant, Lord Cèrvol. Au, va, belluga't, Salat! Ai, Afanya't, Salat. Hem de posar-nos a cobert abans que arribi la tempesta. Auxili! Auxili! el vent bufa més fort que el sortidor d'una balena. Mireu, estimats, he portat un munt de menjar del cafè Escopinya, però aquesta tempesta pot durar força estona i haurem de racionar els entrepans. Ja hi és tothom al refugi, ho heu mirat? Qui no hi sigui, que ho digui. On és la conilleta? Es deu haver quedat fora, Salat. Va tu a les escòrpores. Ens falta una marinera. Només hi ha una solució. Ara sortiré a buscar-la. Jo també vinc amb tu, Salat. Ai, mareta! Oh, mira, Salat! Aquesta casa es belluga més que un peix a la xarxa. Salveu la meva casa! Es vincla tant que potser es trencarà. Faré el que podré, conilleta. Però què podem fer-hi,
Salat. Hauríem de lligar-lo a alguna cosa ben grossa i ben pesant. Però què? Salat, quan acabis de salvar la conilleta, podries anar a buscar més entrepans? Just el mariner que ens calia. Enganxa això en bou, Lili. Ara mateix, Salat. Com li enganxaré això, en bou? Oh, amb el meu tresor marí. Ja està fet, Salat. El vent és massa fort. Lili, tu i la conilleta, aneu al refugi. D'acord, Salat. Bou, provaré d'afegir-te una mica de pes. Endavant! No et voldria amoïnar, Salat, però no toco de peus a terra. Tot resol! Ho hem aconseguit, Bou! Que bé, Salat! Què hem aconseguit? Em sap greu, de debò. No m'hauria d'haver quedat a fora, però tenia por que la meva caseta caigués. Sí, conilleta, és perillós exposar-se així a una tempesta. Ja sé què he de fer una altra vegada quan senti la sirena. Ui! Això no ha estat la sirena, és la meva panxa perquè tinc gana. No pateixis, Cuca, perquè t'he guardat un entrepà. Què? En Salat n'anirà a buscar més? Em puc esperar. Lili! Ja és hora de tornar a casa, ara. El molí ja està acabat, Lili. Ara l'únic que cal és que bufi força vent per fer-li girar les aspes. Però no cal que sigui massa fort, pare. Almenys no tan fort com l'udol del tauró blanc. L'udol del tauró blanc? Aquest em fa l'efecte que deu ser un vent molt perillós, Lili.